Hola, sóc el David, propietari de la botiga de vi, que juntament amb el Gerard estem aquí cada dia venent i recomanant-vos els vins, i ens feia molta il·lusió inaugurar un canal YouTube, i aquí estem amb un primer vídeo on presentem la Casa Gramona. I això per què? Doncs perquè aquí al costat, la setmana que ve, dimecres, dia 19 de juliol, fem un sopar maridatge amb el celler. Vindran del celler per explicar-nos els seus caves i nosaltres posarem el menjar. Farem un sopar on cada plat tindrà el seu cava, d'acord? I bé, doncs, per donar-vos dos pinzellades sobre el celler, Casa Gramona, casa important de caves, jo penso que són dels referents dins del món de la cava, que fa 3 anys van incorporar la biodinàmica en la seva agricultura, és a dir, un respecte absolut per la natura, amb uns processos més difícils perquè t'obliguen a tenir un control major de tota la part de la vinya, però alhora tens aquest benefici de la salut i de la natura. Per acabar, els que us vingui de gust venir al sopar i que vingueu a la cata, tindreu durant tot aquest mes de juliol un 5% de descompte en les ampolles de Gramona. I com que és un primer vídeo, tots els que veieu el vídeo i vingueu a la botiga i ens digueu vídeo, també us farem aquest 5% de descompte. Res, només em queda agrair-vos la vostra atenció i ens veiem al proper vídeo.